Ramon Gràcia Vallès va néixer a Sabadell el 1940. Després de fer el parvulari a les escoles pies, va fer la primària i el batxillerat a Santa Maria del Collell, un internat de Banyoles conegut per ser l'escenari on es va rodar la pel·lícula Los soldados de Salamina. Molt dur. A les nits vaig estar 9 anys tancat amb una set de les nits i sense llum, i bé, també tenia les seves virtuts. Vaig estudiar perquè és que no teníem res més a fer. I realment va ser una txeca presó. Al final de la guerra hi van fusellar bastanta gent. O sigui, encara hi havia els passillos on es guardaven les metralladores. Els seus pares eren propietaris d'una camiseria de Sabadell i volien que estudiés comerç i continués el negoci. El que els capellans li van dir que era llàstima perquè aquest nen tenia cap i podia estudiar. No es va registrar el meu pare. Vaig acabar fent batxillerat en lloc de comerç. Entre 1958 i 1963, després d'un any sabàtic i un any a l'Institut Milà i Fontanals, va estudiar Ciències Econòmiques a la Universitat de Barcelona, convertint-se en un graduat de la 5a generació d'economistes de la ciutat. A mitjans de carrera va poder fer un stage de 3 mesos a Nova York, gràcies a l'ISEC, on va poder treballar en una companyia d'assegurances. I allí vaig tenir ocasió de veure les primeres màquines de fitxes perforades. Si hi havia 7 funcions a fer, classificar i tal, classificar, imprimir, calcular, eren 7 màquines diferents. I allà em va entrar l'interès per la informàtica. Però la seva carrera professional va començar el 1965, a la Mútua Sabadellenca, i es va expandir a la Cambra de Comerç. Durant aquest temps era membre de la Jove Cambra de Sabadell i a finals dels 70 va ser escollit president nacional de les Joves Cambres d'Espanya. Jo es veu que tenia un cicle laboral de 3 anys. Al cap de 3 anys de la Mútua vaig fer 3 anys compartit Mútua i Càmera, i al cap de 3 anys només Càmera de Comerç. Allí, home, hi havia un horitzó molt més ampli que la Mútua. Em vaig encarregar de la Comissió d'Urbanisme i de Comerç Interior. El 1974 va fundar la seva pròpia empresa, Logic Control, dedicada a la fabricació de programes de planificació de recursos empresarials. Vaig tenir una idea que era popularitzar programes estàndard perquè es poguessin aplicar la informàtica a les pimes. Llavors només ho feien servir bancs i empreses molt grans. I va ser una empresa agafada en el seu moment i que, per lo que sembla, ha anat funcionant. Va arribar a tenir 21 delegacions, 120 distribuïdors i 800 empleats, i a facturar 100.000 milions de les antigues pessetes. Sí, el dia dels Sants Innocents de l'any 2000 vam vendre l'empresa. No sé qui ha sigut l'innocent, si nosaltres, o els compradors, o ningú, o tots. Però realment l'empresa ha tingut una continuïtat i la continua tenint amb una empresa molt més gran que nosaltres, anglesa, que cotitza a la borsa de Londres. O sigui, l'empresa en si ha continuat. Nosaltres, el nostre cicle vital, em sembla que vam fer ben fet de deixar-ho. El 1989, el president del Consell Social, Anton Canyelles, el tresorer del Consell Social, Arment Forrellat, i el rector, Ramon Pasqual, van proposar-li la presidència d'una nova associació, Amics de la UAB. Els hi vaig preguntar el per què havien pensat en mi i van dir que buscaven 3 característiques. Una persona que s'ho mirés des de fora, que fos del Vallès i lligat a les noves tecnologies. L'actual president de l'associació respon a aquestes 3 característiques també. Em va fer gràcia, em va fer molta il·lusió i aquí vaig començar com a president. Durant la seva presidència a Amics de la UAB va aconseguir, d'entre altres coses, fer la Fira Interexpo 90, obrir la borsa de treball als alumni i crear el merchandising de l'Autònoma. L'any 2000 fundà una empresa de patrimoni familiar que va anomenar Gràcia Massaguer, en honor al seu pare. Amb l'import de la venda de l'empresa he constituït una empresa familiar molt més tranquil·la, fonamentalment com a promotora immobiliària i de lloguer de locals i vivendes, que és l'empresa actual, una empresa evidentment molt més tranquil·la. Actualment també gaudeix del seu hobby, les inversions en borsa. De moment, el meu objectiu és ser un trader 20+, que significa guanyar de forma consistent i persistent un mínim d'un 20% a l'any abans d'impostos. De moment ho estic aconseguint, però sobretot em distrà moltíssim, és un repte intel·lectual.